Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, volem parlar d'una iniciativa que per primera vegada tindrà lloc a la ciutat aquest estiu, el primer casal de l'autisme de Tarragona. Se celebrarà aquest proper mes de juliol a l'Escola Pública de Torreforta i ara us explicarem, ens donaran més dades d'aquesta iniciativa Juanjo Caravaca, que és el president de l'entitat Todos en Azul. Juanjo, molt bon dia. Hola, buenos días. I també ens acompanya Marcos Arufe. Ell és el director de el Centre de Rehabilitació Neurològica i Neuro, que serà el centre que gestionarà aquest casal. Bon dia, també. Bon dia. Explica'ns una mica la iniciativa. Com sorgeix de Todos en Azul, Juanjo, aquesta iniciativa de fer aquest casal d'estiu? Pues mira, nos salió porque muchas familias nos lo piden porque, por desgracia, no hay nada en verano y los colegios de educación especial, como cierran en verano, es muy necesario todos los críos con autismo tener una rutina, ¿no? Porque los dos meses de verano en casa, pues se ponen muy nerviosos, se ponen muy estresados y, claro, ellos necesitan una rutina y es algo muy necesario para las familias. Uh-huh. Abans d'entrar més en detall del casal, presentem una mica Todos en Azul, perquè és veritat que vosaltres com a entitat us heu donat a conèixer molt en els darrers temps, però expliquem per la gent que ens estigui escoltant o veient i que potser no us coneix, qui sou? Qui sou i què voleu fer? Pues mira, nosotros somos una entidad sin ánimo de lucro que trabajamos, bueno, lo que hacemos es atender a todas las familias y personas con autismo. Y lo que hacemos es ayudarles en todo el tema de becas, ayudas, pues todo lo que necesiten. Y también aconsejamos centros para que vayan haciendo terapias y vayan mejorando el día a día de su vida, ¿no? Y bueno, sí que apoyamos durante, sin límite de edad, desde pequeñito hasta adulto. Y lo que surge ahora mucho es el tema de los casales, ¿no? Porque el tema de casales es muy necesario, porque está ese tramo, ¿no? Esos dos meses que se quedan ahí colgados y la verdad que la familia también necesitan aquel respiro, ¿no? Aquel momento, aquellos dos meses, que también puedan disfrutar, ¿no? Que puedan también tener sus cosas, ¿no? Y bueno, que también les ayudan un montón, porque es lo que he dicho, para ellos es muy importante la rutina diaria, porque cuando ya le cambias la rutina, lo primero es que se ponen muy nerviosos, no saben dónde van a ir, qué van a hacer, y bueno, eso les va muy bien. Uh-huh. A partir d'aquesta idea del casal d'estiu, m'imagino que el que feu des de Todos en Azul és buscar professionals, no?, que gestionin el casal. Com ha anat aquest procés? Pues muy bien, conocimos a Marcos y Marcos en todo momento se ofreció lo primero que se ofreció para las familias y la idea esta se lo planteamos a él y en ningún momento, vamos, ni se lo pensó. Uh-huh. ¿Ya el coneixíeu d'altres experiències o d'altres coses des de l'entitat? Sí, sí, lo conocíamos porque hace poco hemos firmado un pequeño convenio para que las familias no paguen tanto para las terapias. Y esta idea pues se lo comenté yo a él porque no sabíamos a quién ir, ¿no? Para hacer un casal así muy adaptado para ellos. Y vamos, no se lo pensó y nos enseñó el proyecto y impresionante. Uh-huh. Doncs Marcos, explica'ns precisament una mica aquest projecte. A partir de la petició de Todos en Azul, què és el que els hi proposeu ara a les famílies i, en fi, al conjunt de la societat tarragonina per aquest estiu? Vale. Aquest projecte, com ha dit el Juanjo, no, sorgeix per bueno, una miqueta la necessitat, no, que n'hi ha de cara a les famílies, no, de, sobretot als mesos de juliol i agost, que són dos mesos que se trenquen les rutines d'escola, horaris, i a més els pares al final no poden deixar a determinats nens amb els seus avis o tot això, no? Llavors el plantejament era muntar un espai adaptat. Per sort nosaltres tenim experiència, no, amb tot el tema de treballar amb nens amb autisme. I el que, bueno, pues, ens faltava una miqueta era més el tema de gestionar un casal, no? Llavors, pues, bueno, ens hem posat una miqueta mans a l'obra i ara el casal, al final, el que hem muntat és diverses activitats, totes adaptades als nens, no? Una de les peculiaritats del casal és de que al final no tenim una crida d'edat,
ni d'un grau d'autisme. És a dir, nosaltres agafem des dels 3 anys fins a l'edat que se vulguin apuntar, vale? I tots els graus de l'autisme, no? No fem cap discriminació de que un nen per, o nena, no? Per tindre un grau més elevat d'autisme, pues no pugui gaudir d'aquestes activitats. Mm-hmm. No? I quines activitats, per exemple, heu preparat? Pues hem preparat, mira, des de portarem hipoteràpia, teràpia amb gossos, portarem musicoteràpia, tindrem tots els dies muntat un castell inflable, també per tema d'aquests nens, muntarem un circuit sensorial, un espai de jardí, bueno, de jardineria, una piscina gegant per tots ells, muntarem també dos espais, que aquesta és la part més xula, no? N'hi haurà dos espais únic i exclusivament dedicats per regular aquells nens que en algun moment en concret ho necessiti, no? I amb aquests dos espais seran dos aules de l'escola Torrefort, en aquest cas, i que amb una d'elles n'hi haurà una piscina d'unes 6.000 pilotes, n'hi haurà matalassos de pilotes, n'hi haurà coses de vibració per poder regular, peces a nivell més propioceptiu, i un altre que seria un circuit sensorial, no? per aquests nens. I a més, una de les parts que també és xula és de que muntarem també concerts, vale? Al final, a l'estiu, fora del Covid, no? Perquè ara és una miqueta més complicat, però fora del Covid sempre pues, gaudim una miqueta de festes i tot això, i molts d'aquests nens tenen hipersensibilitat auditiva, amb el qual no poden, amb els pares o amb els familiars, anar a aquests jocs, i el que farem és portar pues, determinats pues, cantautors o així, de que puguin pues, fer petits concerts adaptats a ells, sense altaveus, amb un espai a l'aire lliure, i intentant sobretot de que ells puguin pues, sobretot gaudir al màxim amb aquests concerts. I Marcos, per fer aquest casal, aquestes activitats tan variades, quin tipus de professionals ho han de fer? És a dir, quin és el perfil professional que hi haurà al casal? Els professionals era una de les parts, no? que a més havíem parlat amb ells, que hauríem de ser professionals que poguéssim veure en algun moment treballat amb tema d'autisme, i llavors tindrem logopedes, tindrem psicòlegs, tindrem terapeutes ocupacionals, fisioterapeutes, mestres i vetlladors. Uh-huh. Seran els professionals que n'hi hagi en contacte directe amb aquests nens. El casal es farà del 5 al 30 de juliol al recinte de l'escola de Torreforta. Exacte. Si no m'equivoco. Amb quantes places? Pues mira, hem ofertat 24 places perquè tot això pugui sortir superbé, i de fet aquestes 24 nens i nenes estaran dividits en mini casals dins del casal, és a dir, hi haurà 5 grups amb el qual agruparem segons pues, les fortaleses i dificultats que pugui tindre cadascú d'ells. I ara mateix, bueno, la part d'èxit és de que en menys de 48 hores hem tancat inscripcions, és a dir, ja no... No n'hi ha cap plaça. Ja no n'hi ha de lliures. De fet, tenim més del doble de la gent que podem gestionar inscrita per amb altres possibles edicions o altres anys que tinguem aquesta... Bueno, aquesta necessitat real que existeix, no? Això demostra que hi ha molta necessitat, doncs, d'una activitat, d'una iniciativa d'aquestes característiques, no? Exacte. Sobretot amb casals que estiguin totalment adaptats, no? És a dir, perquè al final un casal ordinari és superxulo. Ara, si tu tens amb algun nen amb autisme, amb aquest casal és supercomplicat per poder gestionar i que ell gaudeixi de totes les activitats. El nostre màxim objectiu és de que puguin gaudir tots els dies del casal. Amb totes les activitats que comentava i amb la necessitat de professionals especialitzats en aquesta temàtica, això deu ser molt car, no? Deu generar un pressupost organitzar un casal d'estiu d'aquestes característiques. Exacte. Sí que és aquesta part. La part bona és de que l'Ajuntament de Tarragona ha donat una subvenció important, vale, per aquesta iniciativa. Llavors, entre això i més una quota reduïda, no? a aquestes famílies, aconseguirem gestionar
tota aquesta part, no, del casal. Juanjo, n'esteu contents, satisfets? Clar, si les inscripcions ja s'han tancat, és que això ha estat un èxit que no sé si fins i tot ha desbordat les vostres expectatives. Us ho esperàveu? Sí que los esperábamos porque no... Perquè hi ha moltes necessitats, no? Sí, sí, sí. La verdad que es una pena porque se tendría que hacer más casals así. Y yo estoy muy contento porque, hostia, por primera vez creo que en Tarragona se ha hecho un casal adaptado como este. Y yo hago un llamamiento para que el ayuntamiento se plantee de que no hacer uno, sino hacer dos, porque es muy necesario. Ara que parles de l'Ajuntament, i pel que comentava ell, la participació de l'Ajuntament ha estat important, decisiva, perquè m'imagino que els preus que hagin de pagar les famílies siguin raonables, no? Pues sí, sí, la verdad es que nos han dado una subvención que gracias a ello pues hemos podido reducir mucho el presupuesto y la parte pequeña que pagan las familias es el resto que falta, ¿no?, del presupuesto. Y la verdad es que sí, que verdaderamente nos ha ido muy bien. Serà una primera edició, però en fi, a partir de les inscripcions ja tancades i en funció de com vagi, m'imagino que us agradaria que pogués ser ja una activitat permanent, cada estiu, vull dir. Sí, sí, claro. Nosotros lo que vamos a hacer cuando acabemos este casal, cogeremos nota de todo, de la gente que se ha quedado fuera y todo esto presentarlo al ayuntamiento y decirle, mira, hemos cogido 25 y se han quedado fuera 40. Creemos que es importante no hacer uno, hacer dos o hacer uno un pelín más grande, ¿no? Todo esto se puede hacer con más presupuesto, claro. Per vosaltres, Marcos, com a centre de rehabilitació neurològica, és també un repte fer un casal així, un casal d'estiu adaptat a aquestes circumstàncies? Per nosaltres és algo que és superxulo, perquè al final nosaltres, al igual que amb Todos en Azul, no, estem en contacte sempre amb les famílies i bueno, pues és una necessitat, no, que teníem amb totes les famílies. De fet, abans, ara, al juny, generalment, quasi totes les famílies, no, acabem fent reunions amb nosaltres per on me'l puc portar, no? Et porten informació de diferents casals i al final és la part aquesta de que fins ara no teníem cap lloc com dir, hosti, és que aquí el teu fill estarà superbé, no? Perquè estarà superadaptat, podrà gaudir de totes les activitats i tot això, no? Llavors, clar, el poder organitzar i participar amb Todos en Azul amb aquest projecte és algo que és molt, molt gratificant, sobretot per nosaltres. Heu triat per ser l'escola Torreforta per algun motiu en concret? Perquè us vau adreçar amb ells, en fi, per alguna raó determinada? Bueno, aquesta era més una gestió de Todos en Azul, però... Com ho vau fer, doncs? Bueno, salió l'escola Torreforta perquè, bueno, és el que havia disponible. O sea, no... Todos los lugares que me estuvo mirando Claudia de Ayuntamiento, estaba todo completo. El único colegio que estaba disponible era la escuela de Torreforta. ¿Cuántas familias teniu al voltant de l'entitat, Juanjo? Pues ahora mismo tendremos unos 60 familias y este año es cuando hemos empezado con el tema de socios. Pero tendremos más o menos unos 60 familias. Doncs aquí queda aquesta iniciativa, que en fi, l'èxit doncs és evident, les inscripcions estan tancades, així que no us demano allò de on ens podem adreçar, on es poden adreçar les famílies interessades, perquè dissortadament hi ha moltes famílies que s'han hagut de quedar en llista d'espera perquè les inscripcions estan tancades per aquest primer casal de l'autisme de Tarragona, que gestionarà aquest mes de juliol el Centre de Rehabilitació Neurològica Inneuro, a partir d'aquesta iniciativa de l'entitat Todos en Azul. Juanjo, Marcos, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, estarem molt pendents de com va aquest mes de juliol i que, en fi, que l'experiència sigui tot un èxit. Vale, moltíssimes gràcies. Muchas gracias. Gràcies a Juanjo Caravaca i Marcos Arufe, avui convidats protagonistes d'aquesta edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%, Ricard Lahoz.